Casa Museu Verdaguer és el museu literari més antic de Catalunya, que encara es permaneix obert permanentment. És un museu que ens explica molt de la història d'aquest país, perquè s'inaugurava el 25 de juliol del 1936, quan esclata la guerra, i és el resultat de la voluntat d'un poble que en ple franquisme compra la casa per subscripció popular i converteix aquí en museu. Per tant, aquest museu ja neix amb una base popular molt interessant, perquè aquesta és la voluntat d'un poble i són aquests aconteixements, jo crec, els que permaneixen en el temps. Al museu hi podeu trobar doncs, una exposició permanent on s'explica la vida i l'obra de l'autor, una casa que està habitada, està ambientada i moblada com si fos el segle XIX, l'època que va viure Verdaguer. Llavors hi ha un espai de vida més quotidiana on hi podem trobar doncs, els mobles d'una cuina i d'una cambra d'una casa de l'època. I al dalt més dalt hi ha una sala d'exposicions on també s'hi pot veure un audiovisual que ens parla de Verdaguer, poeta per un poble. Sabeu que el Museu Verdaguer doncs, és el que representa aquesta figura nacional que permet que la llengua catalana entri en el discurs, en les llengües catalanes modernes, però també tot el poble parla de Verdaguer, és a dir, hi ha un itinerari de més de 10 punts que ens permet seguir la trajectòria del poeta tant des del seu punt de vista personal, perquè hi ha les cases on va viure, però també des del punt de vista de l'halo i de la trajectòria que ha deixat després d'artistes que van des de Josep Maria Pericas, Pablo Palazuela, o Manolo Huguer, Pere Jaume, etc. Per tant, és un poble ple d'elements artístics que recorden el poeta. Fogueroles tenim la responsabilitat de ser un poble on va néixer el poeta Jacint Verdaguer i, per tant, és un honor, però també és una responsabilitat perquè nosaltres hem de mantenir viva doncs, la seva memòria i, doncs, per extensió, la seva llengua i el seu patrimoni cultural. Per exemple, aquest any hem dedicat, durant tot l'any, hem parlat de que som hereus de la llengua de Verdaguer, aquesta llengua que Verdaguer ens va llegar i que ha servit doncs, el català modern per expressar-se i sentir fins avui doncs, el batec d'aquest país. No? I aquest element doncs, ens fa que nosaltres siguem punt de mira per molts altres llocs, per la posició que representem com a nació i com a cultura. Bé, pels pobles sempre és interessant tenir dies simbòlics, dies que marquin una fita per pensar, per recordar. En aquest cas, doncs, el Dia de la Memòria, que s'hagi escollit com a dia el dia 10 de juny, em sembla molt bé, perquè és el dia que va morir Jacint Verdaguer i que tot Catalunya va quedar consternada davant de la mort del seu poeta, d'un poeta que ha esdevingut símbol nacional i, per tant, penso que és un encert la data. També penso que és un encert el fet de que sigui un repic de campanes, perquè les campanes és un element molt propi de la nostra cultura i que et pot portar a moltes coses, és a dir, pot recordar doncs, naixements, morts, hores de missa, i ara també ens recorda la poesia. I el fet de que s'obri a altres autors doncs, també penso que és interessant, perquè la literatura catalana arrenca, la literatura catalana moderna arrenca d'un poeta com Jacint Verdaguer, però té una àmplia volada amb molts diversos autors i que l'important és posar a sembrar la llavor perquè després puguin continuar havent-hi gent que pensin i que escriguin sobre el nostre país, sobre la nostra manera de ser, de pensar i d'estar al món. Nosaltres és que acabem precisament el 10 de juny, és quan s'han acabat tots els actes Verdaguer aquí, que com sabeu Verdaguer neix el 17 de maig i mor el 10 de juny, per tant nosaltres fem una quinzena d'actes dedicats a Verdaguer i probablement doncs, l'acte aquest serà purament el símbol aquest de les campanades i que hi hagi la possibilitat de que algú col·labori amb alguns cants, si és que aquest any s'escau en dilluns, l'any passat s'escaigui en diumenge i potser era més fàcil de celebrar-ho i d'aglutinar gent, aquest any s'intentarà que hi pugui haver-hi doncs, també un acte així simbòlic davant de l'església.